Arriba del 2022 i a mi m'enganxa amb un munt de vídeos pendents de fer i un munt de coses que us vull explicar. Així que avui, per començar a agafar-li el to als vídeos de nou, després d'aquesta aturada de les vacances, us explicaré les 4 lectures que vaig fer durant el mes de desembre. Comencem! Vaig començar el desembre amb un thriller. És la 7a part d'una saga que m'estava agradant molt i he de dir que aquesta 7a entrega m'ha decebut una mica. No perquè hagi trobat que la trama purament de thriller no sigui bona, que sí que he trobat que no és bona, sinó perquè, a més, la part que més m'interessava d'aquesta saga, que és la de les relacions que s'estableixen entre els personatges protagonistes, no ha acabat de tenir el ritme que jo creia que havia de tenir. He trobat que és un llibre molt de transició i molt per omplir l'historial, però que no aporta gaire cosa. Us estic parlant de Veritats enterrades de la sèrie Bergman. Com us deia, aquesta és la 7a entrega de la sèrie i diguéssim que tot el que és la trama purament de thriller ocupa, per dir-ho d'alguna manera, la primera part del llibre i és una excusa per explicar la segona part, que és la que se centra en la història dels personatges, en l'argument que ens ve ja de les anteriors entregues. En aquesta ocasió ens trobem amb la investigació d'un assassí en sèrie que sembla ser que va matant a persones que estaven relacionades amb ell o ella en el passat. De debò que no em vull entretenir gaire amb aquesta entrega perquè m'ha semblat molt fluixa. Ho he trobat molt pobre a molts nivells, tant a nivell d'estructura com a nivell de trama i a nivell de ritme. Seguiré llegint la sèrie perquè vull saber com acaben els personatges, el grup d'investigadors que són el nexe d'unió entre totes les entregues, però aquesta història és fàcilment prescindible. La segona novel·la que vaig llegir durant el mes de desembre, ja us en vaig parlar, us vaig fer una ressenya, un vídeo especial per aquesta novel·la, us el deixo per aquí dalt, i és Washington Square de Henry James. És una novel·la que ja us dic que em va agradar moltíssim, tot i que em va resultar frustrant el no saber si realment estava entenent tot el que Henry James ens volia explicar en aquesta novel·la. Ens trobem al Nova York de la segona part del segle XIX. Ens parla d'un prestigiós metge de la societat benestant novaiorquesa de l'època. Ell viu amb la Catherine, que és la seva filla, i amb la seva germana vídua, que és la senyora Pennyman, que és una dona molt curiosa. La novel·la comença en el moment en el que la Catherine, la filla del doctor Sloper, s'enamora i el senyor Sloper no acaba d'entendre com algú es pot haver enamorat de la seva filla a la que ell no li troba cap gràcia ni cap característica que sigui mereixedora d'admiració. Així doncs, la Catherine segueix enamorada d'aquesta persona i el doctor Sloper pensa que aquesta persona només va darrere de la Catherine pels seus diners. Tota la novel·la transcorre en aquesta lluita entre pare i filla per imposar els seus desitjos. És una novel·la, insisteixo, que m'ha agradat molt, que vaig disfrutar molt, que la recomanaria moltíssim, però que no per això em va frustrar menys. És a dir, hi ha una part de Henry James en la que ell t'està explicant les situacions i tu creus que has entès el que està passant, i a l'escena següent les coses canvien lleugerament i aleshores ja no estàs tan segur d'haver entès el que havia passat abans. I aquesta sensació l'he tinguda durant tot el llibre, fins i tot quan ja creia que per fi havia entès al final què estava passant. Segueixo sense estar segura de què és el que realment passava a les pàgines de Washington Square.
El meu desembre no va poder acabar millor amb les dues lectures que em falten per explicar-vos. El primer llibre del que us vull parlar és el llibre de la senyoreta Bankel. És un llibre que feia moltíssim temps que estaven a la meva llista de pendents i que no sé per què sempre anava deixant pendent, tot i que l'argument, la sinopsi, jo sabia que m'atreia molt i realment m'ho he passat superbé llegint-lo. De fet, ara m'estic llegint la segona part del llibre, que es diu El matrimoni de la senyoreta Bankel. De debò que és d'aquells llibres entranyables, plens de personatges curiosos, amb situacions que et fan partir de riure, amb un humor molt fi, amb molt de sarcasme, amb molta ironia, i són molt divertits. El llibre de la senyoreta Bankel ens parla de com la senyoreta Bankel escriu un llibre basat en els veïns que ella té en el poble de l'Anglaterra rural on viu. Es situa a l'Anglaterra rural dels anys 30 del segle XX i ella doncs escriu aquest llibre una mica per avorriment, una mica per... Li agrada escriure, però sempre diu que ella no té imaginació. Ella escriu aquest llibre basant-se en aquests personatges que són els seus veïns, els hi canvia el nom i canvia el nom del poble, però tota la resta doncs són fil per randa situacions i personatges reals. Aquest llibre és publicat i esdevé un boom de vendes. A la gent li encanta, la gent s'ho passa superbé llegint el llibre de la senyoreta Bankel i, òbviament, en el poble de la senyoreta Bankel doncs comencen unes tasques d'investigació per aconseguir descobrir qui és aquesta persona que ha escrit aquest llibre, òbviament fent servir un pseudònim. Us dic, m'ho he passat superbé, tots els personatges són molt reals i les situacions que descriu la novel·la en molts casos són hilarants, t'ho passes pipa, ha estat una lectura de molt bon rotllo, et quedes amb aquella sensació de cor calentet com quan llegeixes La societat literària i de pastís de pela de patata de Guernsey. És aquest mateix estil, no?, de novel·la coral amb molts personatges, molt amable tot plegat, no? Encara que hi hagin conflictes, doncs tot és molt agradable i la veritat és que m'ho he passat superbé i també m'ho estic passant molt bé llegint la segona part, ja us en parlaré quan fem el recull de lectures del mes de gener, però la veritat és que m'ho vaig passar genial i va ser una molt bona manera d'acabar l'any. I finalment el 31 de desembre, amb les campanades, vaig acabar el darrer llibre de l'any, que va ser una de les coses que em vaig trobar sota l'arbre el dia 25 al matí, i és Púding de Nadal de la Nancy Mitford. Aquest llibre és una delícia per diverses coses. Primer, perquè l'edició que n'ha fet Univers és una preciositat. Després, perquè les il·lustracions de Jacobo Muñiz, que les podeu veure en el seu Instagram, que també us el deixaré per aquí, són precioses, són unes il·lustracions molt xules que a més trobo que capten molt bé l'essència de la novel·la, de l'època, del que explica i dels personatges que ens presenta aquí Nancy Mitford. I tercer, per l'argument. Seguint amb la meva línia de les novel·les angleses amb personatges on no passa res, diguéssim, es tracta d'un grup de personatges bastant peculiars que s'ajunta per passar el Nadal, convidats per la senyoreta Bobbin. Són tot un conjunt de personatges dels quals jo crec que no se'n salva ni un, en el sentit de que tots són terriblement snobs i guiats per les aparences, i simples, i curts, i obtusos, i és que no n'hi ha ni un que se salvi de debò. I bé, és humor anglès amb situacions completament surrealistes perquè no s'entenen entre ells quan parlen, tot dona joc a equivocar-se i la veritat és que està tot explicat amb moltíssim sentit de l'humor i amb una ironia molt, molt fina. La veritat és que tant el llibre de la senyoreta Bankel que us parlava abans com aquest han estat dues molt bones lectures, de passar-s'ho superbé i molt absorbents en el sentit de que, tot i que la trama, ja us dic que no passen coses, perquè al final és el dia a dia d'un grup de gent, han sigut lectures molt divertides,
i que m'ho han fet passar molt bé, fins i tot sobretot en aquesta època de l'any en el que doncs, tinc més dies lliures i puc dedicar estones més llargues a la lectura i això fa que gaudeixis la història molt més, no? Quan tens aquesta continuïtat que no has d'anar deixant la lectura cada 2x3. Així va anar el desembre, no em queixo gens, van ser de les 4 lectures que vaig fer, 3 han sigut boníssimes i m'han agradat moltíssim, així que dono per molt bo el mes de desembre. La setmana que ve m'agradarà parlar-vos de les millors lectures de l'any. Ja us dic ara que alguna de les que hem parlat avui caurà en aquella llista. Fins aquí el que us volia explicar de les meves lectures del mes de desembre. Ara sí que ja intentaré retornar al ritme normal de les gravacions de cada setmana. Amb les vacances pel mig, la veritat és que no vaig tenir gens de ganes de posar-me davant de la càmera a gravar i també és més difícil perquè hi ha gent a casa i si hi ha gent a casa jo em poso molt nerviosa i no gravo. Així que ara que tothom tornarà a les seves responsabilitats habituals, jo crec que tornaré a agafar el ritme i ens podrem veure la setmana que ve, si tot va bé, per parlar de les millors lectures del 2021. Adéu!